Hola, bon dia a tothom. Soc Carles Vicente, el director d'Història, Memòria i Patrimoni de l'Institut de Cultura, i en primer lloc, a banda de donar-vos la benvinguda al Congrés d'Història de Barcelona, haig de disculpar la presència del regidor Jordi Rabassa, que per motius de salut no pot estar amb nosaltres i que m'ha demanat que us acompanyés en aquest inici del Congrés. Un congrés que, en fi, tots els que esteu aquí, la majoria, coneixeu perfectament, 17 edicions fent història de Barcelona, tractant diferents temes. Fins i tot m'atreviria a dir que el tema que els propers dies, aquests dies, tractarem aquí, algú podria pensar que és un tema oportunista. En vam estar parlant amb la directora de l'arxiu, la Núria Bussom, ja fa més d'un any, i ens va semblar que era una bona ocasió per anar construint aquest relat de la ciutat de Barcelona, que es construeix mica en mica entre el Museu d'Història i el propi Arxiu Històric com a punta de llança, una construcció d'un relat de la ciutat que es va fent amb infinitius. Si us fixeu, moltes de les accions i de les exposicions i activitats que organitza tant l'Arxiu Històric per la seva banda com el propi Museu d'Història són infinitius que van construint el relat històric de la nostra ciutat. Ara mateix tenim al Tinell l'exposició Alimentar Barcelona, un infinitiu. S'està treballant amb el Viure a Barcelona per temes d'habitatge. S'ha treballat antigament amb altres infinitius que, com diu el director del museu, el Joan Roca, són els infinitius que construeixen aquest relat de ciutat, i poques ciutats com Barcelona tenim un relat històric tan ben articulat, per motius històrics, però també per la voluntat d'aquests centres i dels seus responsables. Coincideix, a més, que des de la Regidoria de Memòria i des de l'Institut de Cultura, en conseqüència, el tema de la pandèmia que encara estem patint i que de fet ens podem alegrar que avui estiguem aquí presencialment, però fa 3 o 4 mesos encara teníem dubtes de si això ho faríem així o ho faríem només amb streaming, que també aprofito, perquè com ho estem fent també per streaming, aprofito per donar també la benvinguda i l'agraïment a tots aquells que ens segueixen de manera telemàtica. Doncs deia que al voltant del tema de la salut, que també té un infinitiu, que és curar Barcelona. Ui, ara m'ha sorprès el tancament de llums. El que us volia dir, perdoneu, és que al voltant del tema de la pandèmia, que ara el mes de març en principi serà el segon aniversari, estem també treballant en diferents accions conjuntament amb l'Arxiu Municipal, amb el Quim Borràs. S'ha fet una recollida i un tractament de tota la documentació que la ciutadania ha anat deixant, sobretot els 3 mesos d'usos de tancament absolut, però també amb altres accions posteriors que s'han anat succeint, i que hi ha la voluntat i creiem que és important que ens reconeguem d'aquí uns mesos, al mes de març, superant el que ara diuen que és la quarta o la quinta, ja no sé ben bé en quina onada estem, hi ha onatge, això és evident, però que malgrat això puguem posar sobre la taula com ha reaccionat la ciutadania de Barcelona al voltant d'aquest tema, que malgrat altres consideracions crec que ha sigut més que notable l'actitud, tant probablement de l'administració, però sobretot dels ciutadans de peu en tot aquest període. Jo no em vull enrotllar més, sincerament. Vull donar les gràcies, evidentment, a la Núria Bussom i al seu equip per l'esforç i la feinada que hi ha al darrere d'organitzar aquesta mena d'aconteixements, aquest congrés en concret. També vull donar les gràcies al personal del BORD, que ens ha permès poder celebrar aquesta sessió en aquesta sala que em sembla que té unes condicions i una amabilitat especial, i saludar també
el Xavier Casanef, que com a coordinador del programa crec que tenen més informació més interessant de la que jo us hagi pogut explicar. De totes maneres, gràcies per estar aquí i espero que siguin 2 dies de feina fructífera. Gràcies. Bon dia, molt bon dia a tothom. Carles Vicente, director de Memòria, Història i Patrimoni. Joaquim Borràs, director arxiu en cap de l'Ajuntament de Barcelona, que ens acompanya també avui a la sala, i Xavier Casanef, que ha estat el coordinador d'aquest congrés. Bé, amigues i amics, benvinguts al Congrés d'Història de Barcelona, Ciutadania i Salut, una lluita essencial. A tots els que ens veieu des de pantalla o els que esteu aquí a la sala amb nosaltres, moltes gràcies per la vostra participació. Com sabeu, el Congrés d'Història de Barcelona és una activitat bianual que organitza l'Arxiu Històric de la Ciutat i, com deia el Carles, aquest any arriba a la seva 17a edició. Són ja 38 anys de congressos d'història de Barcelona. És evident que el Congrés al llarg d'aquest temps ha anat evolucionant i s'ha anat adaptant a les necessitats, però sempre ha mantingut aquesta voluntat de ser un espai de debat per conèixer tendències historiogràfiques i sobretot per fer una revisió crítica de la història de la ciutat. Com molt bé saben, la pandèmia de la Covid ha marcat per sempre les nostres vides, però aquesta, de fet, no és una situació nova en aquesta societat. La malaltia forma part de la història de la humanitat i de la nostra ciutat. I per tant, des de l'Arxiu Històric vam veure oportú que aquest congrés el dediquéssim a parlar i a reflexionar sobre la relació que Barcelona havia tingut amb la salut i la malaltia des de mitjans del segle XIII, moment en què l'Arxiu Municipal de Barcelona conserva testimonis escrits de la funció que exercia el govern municipal a la ciutat fins a l'època contemporània. Evidentment, aquest congrés que avui inaugurem no hauria estat possible sense la tasca realitzada pel seu comitè científic, format per la Teresa Vinyoles, el Borja de Riquer, l'Alfons Carzoso, José Luis Beltrán, el Jordi Cercs i Xavier Casanef, com hem dit, que s'ha encarregat de la seva coordinació. El paper del comitè ha estat fonamental per aquesta qualitat en les propostes seleccionades i ha permès dissenyar un programa molt divers i atractiu. A tots els vull donar les gràcies i especialment al seu coordinador, en Xavier, per la seva implicació i entusiasme que ens ha mostrat en tot moment. L'interès del Congrés, amb més de 42 comunicacions presentades i gairebé 180 inscripcions, ens reafirma, per tant, l'encert de la temàtica. Gràcies sobretot a tots els comunicants que ens donen la possibilitat de compartir el coneixement durant els 3 dies que durarà el Congrés i també gràcies a tots els relators que s'encarregaran de presentar les comunicacions per tal de donar agilitat a les sessions atès el seu nombre tan elevat. Agrair també molt especialment la participació de l'Arxiu Municipal de Barcelona al Congrés amb la presentació d'una guia d'investigació sobre la gestió municipal de la sanitat a Barcelona i als pobles del Pla en el període 1249-1940 i que s'ha realitzat a partir de la documentació conservada a l'Arxiu Històric, a l'Arxiu Contemporani, a l'Arxiu Fotogràfic i als arxius municipals de districte. Segur que serà una eina molt útil per als investigadors que vulguin aprofundir en la història de la sanitat de la nostra ciutat. És evident que sense la riquesa del patrimoni documental dels arxius de la ciutat no seria possible avançar en noves línies de recerca i generar nous coneixements. I aquesta vegada ho farem sobre crisis epidèmiques, la gestió i prevenció, així com els avenços mèdics i científics que ens han ajudat a controlar-les. Com saben vostès molt bé, la recerca històrica sovint és complexa i en molts moments difícils, i per això també vull agrair a tots els ponents, participants a les taules rodones i, com he dit fa un moment, també a tots els comunicants. A tots, moltes gràcies als professors, investigadors, arxivers, documentalistes,
de moltes institucions i organismes que ens parlaran sobre salut i malaltia, de la Universitat de Barcelona, de l'Autònoma, de la Universitat de València, de Girona, de la Universitat Rovira i Virgili, de la Universitat d'Estrasburg, de la Pompeu Fabra, de la Politècnica, del Museu d'Història de la Medicina de Catalunya, del Museu de les Aigües, de les Ciències de Granollers, de l'Arxiu de la Diputació, de l'Arxiu del Departament de Salut, dels centres d'estudi i de recerca, a tots des d'aquí us estenem la mà per continuar amb altres projectes de recerca. Creiem que és molt necessari que des d'on es genera el coneixement us apropeu a l'arxiu històric i a la resta d'arxius de la ciutat per conèixer millor la documentació que conservem, un patrimoni documental únic que està a la vostra disposició gràcies a tots els professionals que hi treballen, que s'ocupen de conservar i difondre'l adequadament. Finalment, donar també les gràcies a en Jordi Sers, a la Imma Nuño i a la Maria José Gonzalvo de l'àrea de programes públics de l'arxiu per tot el treball i preparació de gestió, d'organització logística d'aquest congrés, que com podeu imaginar ha estat complexa. I abans d'acabar la meva intervenció i passar-li la paraula a en Xavier Casanev, que ens explicarà amb més detall el programa del congrés, agrair també al BOR, Centre de Cultura i Memòria, totes les facilitats que ens han donat en tot moment, i també agrair al Museu d'Història de Barcelona l'oferiment a tots els inscrits d'entrades gratuïtes per accedir a la seva exposició Alimentar Barcelona, Ciutat, Proveïment i Salut. Només mostrant la seva identificació podran accedir-hi fins al 31 de desembre. Sense més, moltes gràcies a tots i molt bon congrés. Gràcies. Bon dia a tothom. D'entrada permetin-me també un parell d'agraïments. En primer lloc, faig primer el protocolari presentació de personalitats, senyor director de Memòria, Història i Patrimoni Carles Vicente, Quim Borràs, arxiver municipal, Núria Bosom, directora de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona. Ara sí, bon dia. Permetin-me un parell d'agraïments previs. En primer lloc, l'agraïment a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona i a la seva directora per haver confiat en mi a l'hora de la coordinació d'aquest congrés, i també un agraïment especial, reiterant el que ha dit la Núria Bosom abans, als membres del comitè científic per la seva absoluta i total entrega a la consecució, espero que amb èxit, si més no en el programa, crec que fa prou patxoca, d'aquest congrés. Han sigut un comitè científic i alhora uns col·laboradors, uns ajudants, uns col·legues i una gent que realment ha remat en la direcció del congrés i crec que és de justícia reconèixer-los-hi. A part d'això, el congrés s'estructura, com vostès ja deuen veure en el programa, en 2 dies i mig i en 5 sessions que de fet corresponen als matins i a les tardes. La primera sessió, de fet, són sessions que estan estructurades en funció de períodes cronològics. El període d'aquest matí, la sessió 1, és dedicada a la història medieval, que és a partir d'on comencem en aquest congrés. La sessió de la tarda anirà més dedicada a les ponències i a les comunicacions d'època moderna. Demà, que serà un dia força atapeït, tindrem la sessió 3, que ajuntarà tant la ponència com les diferents comunicacions presentades al voltant dels àmbits de documentació, que per nosaltres és molt important i més organitzant el congrés, l'arxiu històric, però també serà el moment aquell matí de les ponències i comunicacions dedicades al període 1800-1880. Dijous per la tarda, per tant, demà per la tarda, tindrem la part de la sessió 4, amb el període entre 1880 i 1936-39, i clourem el congrés divendres al matí amb la sessió 5a dedicada al període més actual que va des de 1939 fins als temps actuals. Com ha comentat la Núria Bosom, cada sessió comptarà amb un relator, que serà la persona introductora dels ponents i de les ponents, i que serà la persona que farà la glossa, la sinopsi, la valoració de les diverses comunicacions presentades corresponents a aquella sessió. Això ho hem hagut de fer així, en part, per l'èxit del congrés,
ja que hem tingut més d'una quarantena, amb una feliç expressió, amb aquesta temàtica del Congrés, més d'una quarantena de comunicacions presentades, gairebé 45, si no recordo malament, la qual cosa fa que ens situem a un nivell de participació en el Congrés que feia molts anys que no es tenia. Creiem que l'actualitat del tema hi ha fet molt i suposo que també les ganes participatives de la comunitat científica, històrica o historiogràfica després d'uns mesos en els que la poca activitat ha sigut generalitzada en tots els àmbits de la societat. A més, en aquest congrés tindrem 3 taules rodones, com deuen haver vist en el programa. Una primera taula rodona, que serà aquesta tarda, sobre la representació de la salut des del punt de vista de l'art en general, de la història de l'art. Tindrem una ponència demà al matí a última hora, demà al matí a primera hora sobre documentació municipal. No, perdoneu, estic ara aquí veient-ho malament. A més no porto les ulleres de llegir i això em complica l'existència. Jo un és presumit. Demà a la tarda, la següent taula rodona sobre salut, arxius i memòria i finalment el divendres al matí, ja gairebé migdia, que serà el darrere de les activitats d'aquest congrés, una taula rodona en la que a la llum del congrés farem una mirada de present. Per tant, en funció del que en aquest congrés s'hagi analitzat, reflexionat i d'aquelles línies generals que una mica hagin sortit sobre el passat, que és el que ens dediquem aquí, doncs amb una sèrie d'experts, especialistes i representants de diverses disciplines, com és la filosofia, l'economia, la psicologia o el periodisme i la història, doncs fer una mirada a l'actual situació. Mirin, què volen que els hi digui? Com per emmarcar aquest congrés. Jo crec que aquest congrés cal poc context i poc emmarcar. Tots hem patit i hem viscut una situació que ens ha col·locat realment davant de l'evidència, d'una banda, de la nostra fragilitat com a éssers humans i també, fins a cert punt, de la nostra fragilitat com a societat. Hem viscut uns temps, no ens queda tan lluny el confinament, on tot ens ha sigut nou i on tot ha estat ple de, si no hem de dir pors, que també no passa res per dir-ho, com a mínim incerteses. Durant aquests 3 dies i durant tot aquest any que hem estat preparant el congrés, el que hem tingut clar és que els historiadors i els arxivers, encara que a vegades el tòpic sembla que sigui contrari, mai no ens girem d'esquena a la realitat a la que vivim. I per tant aquest congrés havia de fer front i mirar amb valentia i mirar amb uns ulls molt oberts aquesta temàtica de la ciutadania i la salut a partir de l'experiència en la que ens ha tocat viure. Perquè no deixem de ser historiadors i arxivers, però gent implicada i gent vivint en el món en el que estem vivint i en la societat que ens envolta. No sé si parlo per boca de tots els historiadors, però jo crec que els que historiem és perquè aquest és el nostre canal en la vida per intentar comprendre i entendre el món en el que vivim. Hi ha gent que ho fa des d'altres disciplines, nosaltres ho fem des de la mirada del passat respecte a com els nostres semblants a nosaltres vivien, ja sigui individualment, socialment o en les seves diverses institucions. Una mica això és el que proposa aquest congrés durant aquests 3 dies. Com s'ho van fer els barcelonins i les barcelonines que van viure situacions, si més no diguem-ho així, i amb els anacronismes i les prevencions que facin falta, situacions com la que hem viscut nosaltres. Què va passar en les èpoques medievals, modernes, contemporànies, amb les successives crisis de salut que, com la que nosaltres estem vivint, es van haver de viure a Barcelona? Com van actuar i com van reaccionar les institucions, com van reaccionar el poder municipal, les institucions privades, quins van ser els hàbits i costums de la ciutadania, quines actituds es van prendre davant de la malaltia i per tant davant de la salut i sobretot com aquest tema de la salut vinculada al fet col·lectiu, al fet social, ha anat, no sé si dir avançant o evolucionant o progressant o directament ha anat marxant des dels temps medievals fins actuals. Això és el que ens volem dedicar durant aquests 3 dies, a parlar de la gent i a parlar de les seves agrupacions col·lectives i institucionals a Barcelona,
amb un tema tan proper a nosaltres com és el de la salut i el de la malaltia, en el que hem volgut qualificar com una lluita essencial. Nosaltres ens hem passat un any preparant-ho i ara són els 2 dies i mig per disfrutar-ho. Per tant, que els historiadors facin la seva feina, que els experts diguin tot el que hagin de dir, analitzem, debatem, reflexionem i mirem d'entendre i comprendre una mica més allò on som i on estem ara, gràcies a la llum que des del passat se'ns aporta i gràcies al nostre ofici d'historià. Com aquell qui diu que comenci el Congrés.